En l'any 1967, la veritat és que la part més important del club era un camp de futbol 11, perquè a més en el 68 es va celebrar un any després, que és quan es va posar la primera pedra, es va celebrar un partit de futbol entre els juvenils del Barça i els juvenils de Valldoreix. Què queda? Pues la veritat és que després del boom del món del tennis que va haver, aquest club es va decantar molt més per el tema del tennis i posteriorment doncs, sí que s'ha convertit en una altra vegada, ha recuperat el tema del futbol sent un club multiesportiu amb el pàdel, amb activitats de gimnàs, amb piscina, amb futbol. En aquell moment comença una transformació del club arran del creixement del tennis. Sí, es van començar amb dos pistes de terra, que la terra no era de la millor que existia, i després ha anat sempre creixent el tema del tennis en quant a número de pistes. Actualment tenim 18 pistes, 16 pistes de terra i 2 pistes ràpides, i tenim una escola amb 300 nois, tenim també una acadèmia professional que venen jugadors de tot el món, perquè un de les persones que porta a més l'acadèmia és el segon entrenador del Rafa Nadal, que és el Francis Roig. Tenim una escola també aquí a dintre, gestionada per Europa International School, que els està també formant perquè puguin accedir a universitats europees i americanes. Ha canviat tot molt. Pensem que han sortit també esports del món de la raqueta que pot jugar a edat molt més avançada i que d'alguna manera és molt més lúdic, que ha sigut el pàdel, i el pàdel s'han portat bastants jugadors que abans practicaven el tennis, ara s'han passat al pàdel per aquestes circumstàncies. Bé, Valldoreix té, ara segurament m'equivocaré, però uns 8.000 habitants, Sant Cugat probablement tingui 10 vegades més, deu estar a prop de 80.000, encara que una part molt important de socis venen de Valldoreix, també altres venen de Sant Cugat i dels seus municipis, com poden ser de Mirassol, de la Floresta, Sant Cugat. Per tant, sí que abarquem, a part del que és Valldoreix, que és la part més important, altre tipus d'associat que ve de Sant Cugat. No? Com tot en el club, quan hi ha actes socials participen tots, però sempre hi ha molts grups. No? Al final diuen, no, hi ha el grup de pàdel del nivell 4, que tenen, jo crec que les redes socials han evolucionat molt el tipus de relacions. No? I a vegades jo crec que el club en aquests moments potser és un grup o una associació de molts grups molt intensos en quant a les seves relacions, i que tot això ha vingut afavorit per les xarxes socials. Abans comunicar-se era més difícil, ara es munten xats, el xat dels diumenges, igual hi ha 40 persones, no? O un xat per fer determinades activitats. A vegades es munten xats inclús per una setmana, simplement, perquè anem a muntar, a posar una barbacoa i intervenen 40 persones que estan dintre aquest xat tancat. Ara tenim els 50 anys i heu preparat un seguit d'activitats. Què és el que es farà per celebrar-ho? Bé, tenim 26 activitats, no les direm totes, el més destacat. Però la veritat és que d'aquestes hi han passat 3. El dimarts passat, com bé recordes, vam fer la presentació oficial dels actes, on vam presentar també un vídeo en el qual es veia el club i les explicacions de tots els presidents que havien vingut, i també algunes intervencions de personalitats de primer nivell, com el Rafa Nadal en tennis, o el Fernando Velasteguín en pàdel, o la Sima Mengual en natació, o el Joao Sousa, que és el millor jugador que tenim nosaltres, que és el 26 del món, fent un tipus d'intervencions també. I bueno, el proper acte és que tenim d'aquí 2 setmanes tenim el dia el gourmet, en el qual doncs, hi haurà unes quantes parades en el qual la gent podrà degustar determinat tipus de menjar, de vi o de beure. Acaba l'abril 2018, és l'últim acte, que és l'acte de cloenda, en el qual doncs, bueno, reflexarà una mica tot el que hem viscut aquest any. Hem aprofitat que l'any de creació va ser el 67, a través va procedir la creació per l'Associació de Propietaris de Valldoreix, però la primera pedra es va posar l'any 68. Llavors aprofitem tot aquest any entre la data de creació del club i la data oficial de la primera pedra per fer tots els actes. A lo llarg de 50 anys es poden fer moltes coses. Si la majoria de coses les has fet bé, et porten fins aquí. No? Per tant, és la suma de molts fets que et porten potser ara amb un grau d'excel·lència, però clar, has de mirar tota la feina feta durant molts anys.